Un home de 80 anys va morir ofegat aquest dissabte a la platja de la Pineda, a Vilaseca. Va ser a vols del migdia quan es va rebre l'avís. El cos de la víctima el van treure un grup de banyistes que el van intentar reanimar a la sorra. Quan van arribar els efectius del sistema d'emergències mèdiques, van continuar les tasques de reanimació, però no van poder salvar l'home. En el moment de l'ofegament, onejava la bandera verda. Amb aquesta, ja són 19 les persones que han mort ofegades aquest estiu a les platges catalanes. Protecció Civil demana extremar les precaucions i escollir en la mesura del possible aquelles que estiguin vigilades.